El punt i final del Carnaval. Fa 10 anys el mallorquí Tomeu Gomila va tenir un somni, dur Tom Waits a l'illa. Ha passat una dècada i el músic encara no ha arribat, però pel camí s'ha creat un festival que gaudeix d'un gran prestigi, és el Waiting for Waits. Anit va estrenar temporada amb el concert del nord-americà Bill Callahan al Centre Cultural Sa Nostra de Palma. T'estem esperant, vaja, jo avui ho he posat al Facebook. Venim a veure si ja per fi ve Tom Waits. Ja està bé. Idò no, enguany tampoc. Tom Waits no vindrà a Mallorca per celebrar el 10è aniversari del festival Waiting for Waits. Els organitzadors gairebé ja s'han resignat. Que vengui o no en Tom Waits és una mica de menys. Crec que la gent està satisfeta amb el cicle i evidentment hi ha molt de fans d'en Tom Waits que el voldrien veure a Mallorca, però també hi ha molt de fans de tots aquests artistes que anant duent i mentrestant anant disfrutant de bones actuacions. Actuacions com aquesta que anit va inaugurar el cicle, la del cantautor de Maryland, Bill Callahan. The leafless tree looks like a brain. The birds within were all the thoughts and desires within. Amb una veu greu i profunda va endur als espectadors al seu planeta introspectiu. Era la primera cita a la que seguirà Dinah Kurtz el 28 de febrer, entre d'altres concerts. Enguany tenim previst fer 4 dates. Tenim pensat programar un concert en el pati d'armes del Castell de Bellver, probablement serà Nick Lowe, i pràcticament tancat tenim un grup que mos fascina, que és un quartet de San Francisco que es diu Tin Hat, que ja varen venir molt d'èxit de públic. Tom Waits s'ho perdrà, els altres podrem gaudir d'un cartell de luxe. The softer thoughts, starlings, finches and wrens. The softer thoughts, the ultimate flight.